Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una edició especial del Bon Dia Tarragona. Un especial Bon Nadal i Bona Ràdio per celebrar precisament l'arribada de les festes nadalenques. Començàvem la temporada el passat 27 de setembre, presentant precisament tota la temporada de Ràdio Ciutat de Tarragona i volem acabar el trimestre just avui, divendres, vigília de Nadal, amb aquest especial donant veu un altre cop a la gent, als companys i companyes que fan possible cada dia la programació de Ràdio Ciutat de Tarragona. Així que comencem aquest especial Bon Dia Tarragona amb els companys informatius que ens porten cada matí les notícies de la jornada de Tarragona. La Marina Pérez. Marina, bon dia. Molt bon dia. I l'Álvaro Rodríguez també. Álvaro, bon dia. Molt bon dia. Què tal ha anat la temporada aquest trimestre, Marina? Doncs marcat un altre cop la Covid i més ara aquestes últimes dues setmanes. I ha anat bé, no ens podem queixar, però encara seguim parlant de la Covid, les seves conseqüències, etc. I la teva experiència, Álvaro? Doncs molt bé, jo he entrat una mica de novato, la Marina és aquí la... Per això t'ho pregunto, què tal el primer trimestre? Però bé, jo crec que ha estat molt bé el rotllo dels informatius, era algo que no havia fet, però ha sortit prou bé, hem fet el daily també, i jo crec que està agradant, així que content. Mm-hmm. D'aquests tres mesos, destacaríeu alguna notícia, algun fet, algun tall de veu per divertit, anecdòtic o important? Home, jo crec que la notícia destacada és la de la setmana passada del tiroteig, vull dir, ningú se l'esperava, aquesta va ser la notícia destacada i si no és d'aquest trimestre serà gairebé de l'any aquesta notícia, perquè coses així a Tarragona gairebé no passen mai o passen molt poques vegades, i que tinguis un home que entri a una empresa i tirotegi a excompanys i després s'escapi, era més de pel·lícula que de notícia. I la teva notícia o el teu fet que destaquis aquest trimestre? Clar, jo també destacaria això, perquè és veritat que va ser un dia que vam estar actualitzant minut a minut i vam fer de veritat com... Va ser com el fet informatiu més important. Més enllà d'això, no sé què destacar. Les notícies de salut en general crec que han tingut molt bon impacte. Com diu la Marina, malauradament encara parlem de la Covid, però també hem parlat de molts problemes que té la sanitat pública, creiem, més enllà de la Covid, i s'han notat aquest any. I jo crec que és això el que destaco d'aquest trimestre. Però alguna cosa més divertida, més amable, Marina, no recordes? Ja sé que els informatius normalment sempre esteu, no? Normalment les notícies no són gaire positives. Que la part positiva d'enguany, en diferència de l'any passat, és el tema cultural i el tema concerts, que s'han pogut tornar a viure, almenys com ho coneixíem una miqueta abans. Veurem què passa a partir d'avui i a partir de dimecres, perquè està tot molt a l'aire, però s'han pogut tornar a viure com feia temps que no es vivien, i això ha estat molt positiu, i la gent amb qui hem anat parlant del món cultural, del món musical, ho ha agraït molt. Ara estem malauradament en una sisena onada, esperem que no hi hagi més restriccions en els propers dies, però en fi, com que ara són dies també en què ens desitgem bones festes, bon Nadal, i també pensem en el proper any, jo us demano un desig radiofònic, perquè ja sé que ara són dies de salut, amor, diners pel 2022, però un desig radiofònic? Un desig radiofònic o informatiu? O informatiu, el que tu vulguis. Deixar parlar una miqueta de la Covid-19, que en tenim ganes, i aquí a Tarragona, concretament a Tarragona, centrar-nos en aquests temes que portem tant de temps posposant i tant de temps parlant-ne, com pot ser la Tabacalera o el nou Hospital Joan XXIII, la Ciutat de la Justícia, i que tirin ja d'una vegada per totes endavant. Un desig? Pues jo, com diu la Marina, és un desig més general que radiofònic, però que aquesta cultura que estava tornant, que acabi de tornar. I aquí a Tarragona també que s'aposti una mica més per la cultura alternativa, perquè, com diu, estem fent en aquest informatiu un apunt cultural cada dia. També tenim el bon dia de molta gent, hem parlat amb Pataquès, amb la Biblioteca de Torreforta, i és veritat que estan molt contents quan veuen que es pot reprendre aquesta activitat més cultural, i jo desitjo que puguem continuar donant aquestes notícies. Molt bé, doncs l'Álvaro i la Marina cada matí, just quan falten 3 minuts per les 9 del matí, tenen la seva cita amb tots vosaltres amb l'actualitat del dia. Bones festes i feliç 2022. Igualment. Moltes gràcies. Gràcies a l'Álvaro i la Marina, els primers convidats d'aquest especial Bon Dia Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio. Ja veureu i escoltareu que aquí anirà a haver-hi una desfilada de convidats. Ja podeu sortir ja de l'estudi si voleu, perquè ara s'incorporaran altres companys a aquest programa especial que vol d'alguna manera recuperar l'esperit del 27 de setembre, quan presentàvem la temporada 2021-2022 de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ara sona una nova sintonia. A veure si la Laura ens puja el so d'aquesta música, que ens indica que ara anem a parlar de...
Parlem del programa més premiat aquest any de la casa, que és el Carrer Major, perquè recordem que van guanyar una petxina el passat estiu, i ens acompanya el seu director, Eduard Virgili. Eduard, bon dia. Bon dia, què tal? I vens amb un altre convidat, que no sé com presentar-lo. Home, és, jo diria que el convidat que s'ha estrenat amb secció pròpia aquesta temporada i que, a més, està marcant tendència. L'oient més fidel del programa ens escolta cada tarda de 4 a 7 des de Cala Romana amb dues petites intrusions que fa els dilluns i els divendres. Bueno, algú hauré d'explicar jo, eh? Bon dia, bon dia, Ricard, bon dia. Molta il·lusió que em convidi al seu programa. Estava veient això, m'agrada. El tio, no? Aquest tio. Avui l'hem de picar. Vostè on picaria el tio? Al tronc o al terra? Perquè ara, com que s'ha posat de polèmica... Bueno, cadascú que faci el que pugui, mira. Justament... Però vostè és molt de tradició, no? Sí. Justament aquesta setmana, parlant de dicotomies, preguntàvem... si la gent és més de Pare Noel o dels Reis Mags. I vostè? Dels Reis, tradicions, del Reis, tradicions. No? I tu? Dels Reis, també. Molt bé. Són molt més entranyables, més bonics. Què tal la temporada? Bé, no, està Eduard... content? Que li pregunto a vostè. Però no, li pregunto a vostè, després vaig amb el director. Home, però... les dicotomies, a la setmana fem xup-xup a la gent, a les xarxes socials, al carrer, i bueno, fem aquelles preguntes que ens fan uns dilemes morals. Eduard, què tal la temporada? Molt bé, molt contents, perquè hem seguit amb el ritme de la temporada passada, ritme frenètic, aquest rock and roll que diem tantes vegades, que ja ens agrada també, a l'hora de trencar sobretot aquests patrons que estan tan establerts en unes seccions, en uns espais, que hi han de ser, però quan passen coses com, per exemple, les de la setmana passada, amb un tiroteig, no volem que hi sigui, un tiroteig, que consti, però... això ens fa sortir aquell esperit exacte. De... I està bé això. El que passa és que, malauradament, aquest trencar formats o aquest desmuntar escaletes del programa a última hora sempre ve lligat de males notícies, sigui per un tiroteig o sigui per la pandèmia i totes les conseqüències que porta. Més enllà, però, del tiroteig, que ja veig que serà una de les qüestions que ens ocuparà en aquest especial del Bon Dia Tarragona, perquè ha estat, sens dubte, una notícia d'impacte i, a més, és molt recent, de fa pocs dies. Escolta, un altre fet, alguna altra notícia o una entrevista, tu que fas moltes entrevistes, alguna cosa que t'hagi frapat o que t'hagi quedat a la memòria d'aquest trimestre? Mira, jo m'he adonat d'una cosa aquest primer trimestre de temporada, que és que en clau política, no sé si és que ja se'n sumen les eleccions del 2023, el territori pateix diversos terratrèmols. I això ho hem viscut a Tarragona, com tu bé saps, ho hem viscut a Altafulla, ho hem viscut a Montblanc, ho hem viscut a Cambrils, i és de les coses que, abans d'entrar en antena, repassar una mica l'agenda, perquè sabia que preguntaries coses d'aquestes, i he vist que, ostres, la gent, no sé si ja perquè segueix una estratègia o perquè potser després dels comicis del 2019 els pactes es van signar molt ràpid, ara... canvia d'amics, canvia fins i tot de posició en els plenaris. Me n'he adonat d'això, de que realment alguna cosa passa en la política local. Escolti, vostè, què li ha sobtat més o què li ha impactat més d'aquest trimestre, del que ha escoltat o del que ha vist? Bueno, a mi m'agraden molt les seccions locals, eh? Perquè, bueno... És que vostè és molt tradicional, les entitats, el tema cultural dels diversos territoris, fem proximitat, fem ràdio, bueno, ràdio local. Però Mullis, què li ha agradat? Alguna cosa en concret? Bueno, no ho sé. Són moltes, home, moltes coses. Hem tingut estrenes aquesta temporada amb els objectius de desenvolupament sostenible, per exemple. Bueno, sí, ara vindran aquells que la setmana passada van fer un hit. Estem fent hits. L'Eduard ja ha promès que farà el seu. Ara em sembla que l'escoltarem de seguida. I el tema del teatre? Molt bé. És que, clar, no em parleu d'una de les novetats de la temporada. Era una de les novetats de la temporada. L'olla remoguda. Olla barrejada, això. Olla barrejada, a proposta de l'humorista gràfic. Com està anant l'experiència? Molt bé, perquè hem vist, a més, un creixement del projecte des del dia que el vam posar en marxa, que era l'1 d'octubre, fins la setmana passada, que vam tenir l'última secció abans de marxar de vacances de Nadal. I realment ha estat molt ben rebut per part de les companyies del territori. En Napi i el Marquès porten, vaja, la batuta de l'espai a la perfecció, i ara, des de fa 3 setmanetes,
I hem sumat ja professionals del món del teatre que desconeixien d'aquest projecte i que han quedat meravellats de tota la feina que s'està fent. I això tindrà continuïtat. Sí, sí, tindrà continuïtat fins al dia 27 de març, que és el Dia Mundial del Teatre. L'objectiu, hem d'acabar de vestir-ho tot, però l'objectiu és poder arribar el 27 de març en un teatre auditori i fer radioteatre com antigament es feia radioteatre. Carai, que xulo. Això sí que és una cita per tenir ja marcada en el calendari, el 27 de març. Escolti, vostè com passarà aquests dies de Nadal? Bé, en família, família, tradicions, recollits i, bueno, hem de tindre cura d'aquesta pandèmia que ens atravessa. Què fa vacances? El programa fa vacances? El programa fem vacances, dues setmanetes. Ah, i no tornen fins després de Reis? Fins després de Reis, no, Eduard? Sí, fem vacances, sí. Però que ningú s'espanti ara. Vull dir, seguim emplaçant a tots els oients de Carrer Major de 4 a 7 a la seva ràdio local perquè hem fet un recull dels millors moments d'aquest trimestre que ens aniran acompanyant doncs, fins al proper 10 de gener, si no recordo malament, que serà quan ens hi tornarem a posar. Dilluns 10 de gener, que tothom s'hi tornarà a posar després de les vacances. Escolteu, un desig radiofònic per aquest 2022. Un, aquest del 27 de març, ja té molt bona pinta. Sí. Suposo que és un dels objectius. Per alguna altra cosa que t'agradaria fer o explicar o dir durant aquest proper any? Poder seguir sumant veus en aquest projecte, que el carrer Major se'l sentin propi més persones del nostre territori. Ja no parlo d'això dels oients i de les audiències. Vull dir, sabem i tenim constància des del món local, ens escolten des de les poblacions del Camp de Tarragona, doncs que això, que se'l sentin seu a l'hora de voler-hi participar en primera persona, tota aquesta gent a qui entrem a les cases cada tarda. I vostè, un desig per l'any que ve? Bueno, un desig que no torni golfes, que dilluns ja ho vam clausurar, eh? Com que no torni golfes? Que no torni golfes. Per què? No li agrada? Ara no cal que li pregunti a la golfa perquè ja no té res a explicar per la temporada. La golfa arribarà d'aquí uns minutets. Ho sento, però aquí parlem de tot. Molt bé. Senyor Ramon, bones festes. Bones festes. Eduard, bones festes també. Bones festes igualment. I feliç 2022. Recordeu, el carrer Major cada tarda de 4 a 7 a la vostra emissora de proximitat. Han estat també convidats a aquest especial Bon Dia Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio que estem fent aquest divendres 24 de desembre. Ja pot marxar, senyor Ramon? Vull dir que no cal que es quedi aquí tot el matí. Un saludo! Molt bé, ho dic perquè han d'entrar nous convidats, nous companys i companyes aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona per recordar que arriba el Nadal, que tanquem el 2021 i que ho fem també amb una certa alegria. Oi que sí? ODS, és carrer Major. Ja quasi és 2022, però aquí viatgem més enllà. Els objectius són genials, però encara hem de treballar. Espero que ja els coneguis tots. La pobresa i la fam zero també. No sé com qualificar això que estem escoltant. Ara suposo que ens ho diran el Jonai González i l'Eric Rosique. Jonai, bon dia. Bon dia. Eric, bon dia. Molt bon dia, Ricard. Què és això, Jonai? Què estem escoltant? No hi ha paraules per definir això. No, és que a mi m'han dit hem de posar això. Jo, doncs molt bé, però... Bé, bueno, és estem, un repte. Estem lligant a més la feina del Jonai i de l'Eric amb el carrer Major, per si no ho teníeu clar. Sí, doncs és una cançó que vam fer, bueno, un repte que em proposa l'Eduard Virgili sempre i vaig dir, mai de llançar, hem de fer una cançó que parli dels ODS perquè no hi ha cap cançó en català. I escolta, hem desafinat un munt, però jo crec que la lletra és molt profunda. Sí. I això és el que compta. Perquè, i... a més, clar, ODS, que és una sigles que jo crec que la gent, en fi, ningú o gairebé ningú sap què vol dir. Objectius de desenvolupament sostenible, que així d'entrada és com un tema com molt espès. Sí, és molt espès. I tu li intentes donar una mica la volta. Sí, bueno, i crec que cal conscienciar, no? Estem en un moment ja, queden 8 anys per aquesta agenda 2030 i hem de fer aquesta passa endavant. La gent està conscienciada molt en el tema de medi ambient, però hi ha molts àmbits que encara hem de millorar, com igualtat, reducció de desigualtats, transició energètica, no? I bueno, és una mica la feina que fem al carrer Major amb BXR Ràdio, també amb l'Eric Rosique.
Com ha anat aquest trimestre, Eric? Doncs molt bé, la veritat. Hem tingut aquest repte de la cançó dels ODS i també vam fer el primer repte, que era cantar l'altra cançó a les Nacions Unides, que per tant l'objectiu final és intentar transmetre el que són els objectius, el que s'ha de fer d'aquí a 2030, parlant d'educació, parlant d'igualtat, només parlant, com deia el Jonai, de medi ambient. I del balanç del trimestre en general, doncs molt bé, amb BXC Ràdio, la veritat que hem tocat molts temes, sobretot també seguint amb la plaça, seguint també amb molts altres objectius de cara a l'any vinent, en el que també tindrem novetats i en el que també doncs, seguim abordant doncs, tota l'actualitat també del Baix Camp. Ara us pregunto pel 2022, però clar, aquí l'Eric i el Jonai són un exemple allò de polivalència, de que toquen totes les tecles, i no sé si de tantes tecles entre els ODS, les notícies, els informatius, els esports, el bàsquet especialment, us quedeu amb alguna cosa en concret, tu, Eric? Doncs jo començaria potser amb Baix Camp, del que hem fet a la plaça també. Jo recordo també una entrevista molt, que va tocar molt, no? Que va ser una que va ser d'un documental que era del Dol dels Estels, en el que vam parlar amb un de l'entitat, amb una persona de l'entitat, a la que ens explicava, no?, aquest repte de superació i de més. I jo crec que aquesta temporada també, per exemple, de Baix Camp Ràdio, hem tocat molt, ja no només les entrevistes informatives, sinó també les entitats, i sobretot de molt de sentiment, no? I sobretot també, ho expliquem, no?, al carrer Major, potser el moment més àlgid de Baix Camp Ràdio va ser, tot just fa una setmana, el tema del tiroteig que vam ser-hi allà, a Riudoms, quan va haver-hi, va passar tot allò, vam anar al Mas d'en Blau, i va ser un moment, doncs, la veritat que xocant, no? Fins i tot en antena es van escoltar els trets. Per tant, és un producte potent que vam ser-hi allà i al costat de la notícia, evidentment, i explicant-ho tot, no? Una mica, ha sigut un any, sobretot un final d'any estrany, i un final d'any on hem estat allà i en el que hem recollit, doncs, moltes sensibilitats. I tu, Jonai, de tot el que fas en el teu dia a dia, què és el que destacaries? Doncs jo, si hagués de destacar algo, el més important seria també el tema del tiroteig, no? Viure en primera persona. Són d'aquestes coses que potser mai et penses que en la professió cobriries, i de fet l'Eric i jo ens estranyàvem com van escoltar aquells trets quan els Mossos d'Esquadra ja van entrar per detenir aquell home. I també una mica, doncs, amb la feina dels ODS, de conèixer els projectes de quilòmetre zero que lluiten per canviar el món de cara a l'Agenda 2030 i tot això, que jo crec que hi ha projectes molt potents que no se li dona veu, però que estan fent molta feina per canviar el món i per fer del món un lloc millor, a banda dels esports, ja et dic. Ara sí. Us preguntaré, abans d'acabar us pregunto pels esports, per un desig radiofònic pel 2022, ara que estem en aquests dies de final d'any i sempre pensem en coses noves i en els desitjos i en els objectius que ens marquem. Jo crec que és molt car, Ricard, o sigui, és acabar ja amb la pandèmia, poder explicar que ja arribem a la normalitat, no?, amb la campanya de vacunació, amb aquestes dosis de record, intentar que la gent també arribi a vacunar-se i poder explicar aquest 2022 que ja tornem a la normalitat. Sembla difícil pel que estem veient ja en aquesta sisena onada, però el meu desig és que ja tinguem tot salut i que puguem acabar informativament una mica amb la pandèmia. I tu, Jonai? Vaig per la mateixa línia, que no ens donin gaire feina amb aquests tirotejos, amb la Covid, que passi tota la Covid ja d'una vegada, perquè bé, ara per exemple, no, el que dèiem amb els esports, ja es torna a veure gent als pavellons, i nosaltres que vivim l'esport també de primera línia, és molt bonic tornar a veure la gent gaudint de l'esport, per exemple, i tornar a aquesta normalitat que sembla impossible. Ja que parleu d'esports, un apunt final, el bàsquet, especialment que seguiu amb els equips de casa nostra, de Tarragona, de Salou, de Valls. Què? Com anirà el 2022? Doncs Ricard, ja et podem avançar que podran haver-hi sorpreses, que estiguin pendents, perquè seguirem l'actualitat del bàsquet, seguirem també l'esport territorial, apostarem per l'esport de casa nostra. Jo crec que més enllà del bàsquet parles. És fonamental donar-li continuïtat, perquè sí que és cert que aquest passat cap de setmana vam fer, doncs, una bogeria, no? 5 hores de directe de ràdio, vam fer el Nàstic, vam fer el Vall Salou, vam fer el CBT. Jo crec que podrem tenir sorpresa aquest 2022. Però no t'atreveixes a pronosticar com els hi anirà als equips de casa nostra. No, jo crec que bé, el Nàstic, si reverteix una mica aquesta situació, ara vindran el Carles i el Toni a explicar una mica també com va el Nàstic, però en la vessant del bàsquet serà molt interessant, perquè tots tres equips tenen moltes opcions de pujar, i casa nostra, doncs, viurà molt aquesta fase d'ascens, tant el CBT com el Salou com el Valls. Jo crec que serà un gran any de la Lliga EVA, que viurem molt intensament, i ho explicarem nosaltres també. Tu com ho veus, Jonai? El bàsquet són tres equips que estan, són candidats a ascendir, i que són, si no
si no els clars favorits per ascendir, sí que estan en la lluita, i jo crec que Tarragona també es mereix tornar a tenir un equip a Le Plata, ja ho va fer el CBT l'any passat, tot i que per desgràcia no hi havia públic, però jo crec que mínim un dels tres pujarà, i si no, jo crec que els tres fins i tot estaran en aquesta lluita per l'ascens en els mesos finals, cap a l'abril i al maig. Molt bé, doncs amb aquests bons desitjos ens quedem parlant de bàsquet dels equips de Tarragona, Salou i Valls, protagonistes també a l'antena de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquests mesos. Jonai, Eric, moltes gràcies, bones festes, que vagi molt bé el 2022. Bones festes, Ricard. Gràcies al Jonai i a l'Eric, que com podeu veure també, com podeu escoltar, fan una mica de tot, toquen diferents aspectes a la programació de la ràdio. I en aquest especial Bon Dia Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio, amb següents convidats, tenen a veure amb el futbol, perquè si ara parlàvem dels equips de bàsquet, sí, sí, podeu anar entrant, si aquest és un programa en què anem improvisant sobre la marxa. Podeu veure que entren als estudis els companys que segueixen l'actualitat futbolera. Així t'agrada. Carles Cortés, bon dia. No cal que te'n vagis tan lluny, No, home, que si no surts, però surts del plànol, no? Perdó, tema distàncies. Carles Cortés, bon dia. Hola, com esteu? Toni Pinilla, bon dia. Hola, bon dia. Vosaltres esteu millor que el Nàstic? Jo sí, jo personalment. Així d'entrada la primera pregunta. I el Toni només veure el mira tal, aquest tamoranó que agafa el Play Bear, vull dir que està també la mar de bé. Com està el Nàstic? Com ho veus, Toni? Bueno, avui que és vigília de Nadal, amb pessimisme. Avui que és vigília de Nadal, no et podem donar un missatge una mica optimista? Home, sempre que comença un any, es comença amb totes les expectatives de que la cosa canviï quan va malament, no? Però sí que és cert, hem tancat l'any malament. Pensaven que la victòria contra el Villarreal a casa canviaria una mica aquesta dinàmica, però a més ensopegant contra l'equip que m'ha ensopegat aquesta última jornada, doncs fa mal. Jo estic doblement preocupat, ho deia aquesta setmana. Tinc dues preocupacions ara mateix, perquè crec que la setmana del Nàstic no s'ha d'entendre només amb el partit del camp del Palamós. No es pot entendre la setmana del Nàstic així. La setmana del Nàstic s'ha d'entendre amb la Junta General d'Accionistes i amb el partit de diumenge. Per tant, l'economia i el futbol, el que passa dins del terreny de joc. L'economia, per mi, és molt preocupant. Teòricament, hi ha solucions. Dues apuntaven. Hi ha dues solucions i, per tant, molt bé, una solució és pujar de categoria. Jo ara mateix, no, si hagués d'apostar... No ho veus massa clar. No, gens. És que aquesta solució no és... És a dir, no pots fer una estratègia... Clar. Però no pots fer una estratègia basant en això. És a dir, amb la dificultat que té això. Ja de bon començament de temporada. No ara, és a dir, que estàs a 10 punts o 12 de l'ascens directe, sinó inclús de la promoció a 7 punts que estaràs, o sí, 6. Sí, sí. Sinó que de bon començament el teu plantejament no pot estar basat en que l'equip acabi pujant. Correcte. Doncs aquesta és una. Pujar a categoria, perquè clar, pujar a la Lliga de Futbol Professional, són més ingressos de televisió, i això tots ho tenim clar. I dic això perquè es va anunciar ja un dèficit d'aquesta temporada, 1,5 milió d'euros, eh? 1,5 milió. No 200.000, 300.000, 400.000, 500.000, 600... No, 1,5 milió d'euros. Per mi, en una temporada, això és molt, molt, moltíssim. Venim d'on venim i la situació planetària és la que és, però per mi són molts diners. I segona, la segona solució ja es va plantejar, ampliació de capital durant 2 o 3 anys, 2 milions d'euros. O sigui, algú vindrà i a fons perdut el Nàstic dirà: 2 milions d'euros, aquí els teniu, no patiu. Vinga. O sigui, algú posarà 2 milions d'euros, que vol dir que el capital social, si ampliem 2, seran 9 milions d'euros. O sigui, algú tindrà el 20% del club i dirà: cap problema. Potser no hem pujat, eh? Potser no hem pujat a la primera FEF. Em preocupa. I després la part esportiva, el que diu el Toni. El Toni segurament pot parlar molt més de la part esportiva. Jo crec que la irregularitat, la intermitència... A mi em preocupa. Bueno, l'anàlisi ja us la deixo a vosaltres amb el com ho veus, que per això ho feu cada setmana, aquest podcast fantàstic que seguim tots els aficionats al Nàstic i al futbol. Però a mi m'agradaria preguntar-vos d'aquest trimestre algun fet, algun moment radiofònic. Ja sé que la temporada no ha estat molt apassionant pel que dieu, però potser algun moment anecdòtic, divertit, Toni? No, jo... O ha estat més aviat encefalograma pla, vols dir? Bueno, hem anat una mica a la línia de l'equip. Al final nosaltres podem explicar el que veiem al camp, i al principi sí que hi havia expectatives, però després aquesta irregularitat, aquesta falta de continuïtat ens ha fet que nosaltres tampoc hàgim viscut emocions importants, no? El que sí que està clar, per exemple, jo l'altre dia parlava amb algun amic que em comentava: té sentit, i hi ha partits en els que, per exemple, recordo aquell d'Algeciras, que l'equip no va passar ni del centre del camp, que va ser molt difícil explicar, i ho comentava el Carles, i tu feu mans i mànigues per treure alguna cosa positiva d'un partit. Clar, però si l'equip no acompanya... Però clar, per això ho diem, nosaltres expliquem el que passa, però hi ha partits que és difícil, i aquell partit
jo el recordo que vaig passar malament per poder explicar alguna cosa i fer una mirada en positiu. De vegades ho intentes fer sempre, aquesta mirada en positiu, però hi ha vegades que és complicat. I ho pensava i ho hem comentat aquell dia. Dic, què podem dir, és a dir, en positiu? A mi el que em preocupa d'això és que no és un partit. És més d'un. Molts, no? Perquè jo ara em venia el partit al camp de Linares de Copa. Sí. 0-0, 0-0, 90 minuts, pròrroga 0-0, penal. Escolta, i com es fa per animar l'audiència, per mantenir l'audiència? Tu que ets un professional amb trajectòria a l'esquena llarga, seguint partits de futbol. La gent se l'anima quan l'equip guanya, és una evidència. I si no, doncs intentar fer una transmissió coral, divertida, entretinguda, que vagis molt més enllà de la narració per d'un partit. La narració, ara mateix, la narració d'un partit del Nàstic és avorrida. Uh-huh. Amb perdó, i em toca fer-ho a mi, però és que és avorrida, perquè és un futbol lent, un futbol que no arriba, que no té ocasions, que li costa molt, sobretot fora de casa, que per mi és el costat positiu, deies, va, alguna cosa, doncs, alguns dels partits que ha jugat el Nàstic a casa, davant l'afició, que s'ha il·lusionat, que l'afició del Nàstic ha vist guanyar el seu equip quan costava molt veure guanyar el seu equip al nou estadi. El problema és que, si l'objectiu és estar dalt, no només pots guanyar a casa, has de guanyar també fora, i per tant, si he de buscar alguna cosa positiva, doncs aquells primers partits contra el Betis B, el Barça B, que jo sortia del camp i pensava, segur, de veritat, eh? I el Toni deia, espera't, que hem de veure 8-10 jornades, i efectivament, per això està Toni Pinilla de comentarista. Per això està, per això. Toni, un desig pel 2022. Te'l demanaria radiofònic, però també te'l demano una mica futbolístic. Clar, que dir-me que pugi el Nàstic a segona seria una mica... Bueno, això es demana un miracle, a lo millor ara. Sí. Ara és un miracle? Bueno, jo ara mateix... Un miracle, Toni? No sé si un miracle, perquè al món de futbol miracles hi ha. També. Situacions que no t'esperes s'han donat, però sí que és evident que és molt difícil veure que si hi ha moviments, que sembla que hi haurà moviments, i els comentarem. Però sí que és cert, doncs, poder gaudir, és a dir, almenys seguir gaudint de la trajectòria del Nàstic com a local, és a dir, que això no ens el treguin, no? És a dir, que quan la gent vagi a l'estadi, nosaltres anem a l'estadi a gaudir en directe i a la transmissió del partit del Nàstic, doncs puguem gaudir de bons resultats d'un equip que faci bons partits i que enganxi una mica l'afició. Això és el que tenim. Com diguen, virgencita que com estoy, no? És a dir, que almenys això no ens el treguin. A partir d'aquí, si l'equip fora de casa millora, que jo crec que és molt difícil que vagi a pitjor, doncs segur que almenys gaudirem. Difícil poder pensar en enganxar-se a les posicions de privilegi en aquests moments, no? Però sí que és cert, no? Jo demanaria això, seguir gaudint de l'equip a casa. Almenys això ens està donant alegries i espero que es mantingui. Carles, un desig. Radiofònic, va, tu que ets home de ràdio. Sí. Què t'agradaria fer aquest 2022 davant d'un micròfon? Seguint el Nàstic? És que clar, tots tenim clar, ja ho has dit tu. Estan negatius. Clar, no, home, és que... avui que és vigília de Nadal i que sí, jo sí, pretenia fer un programa animat i divertit, ja veig que parlant de futbol és difícil, eh? Em costa, sincerament, dir, no, mira, em faria molta il·lusió perquè és que estàs eliminat a la Copa, perquè dius, no, mira, a la Copa que toqui un gran, recuperem allò de fa 20 anys, que l'altre dia feia 20 anys de la visita al Bernabéu i tot allò. És que no tenim ni això. És que la Copa Catalunya no sé si la jugaran i si aspirarem a res. És que a la Lliga a mi em costa veure coses. Jo el que espero, i sé que no és un desig radiofònic, però jo espero sortir ja de les turbulències de la Covid-19 i que puguem estar tranquils i que puguem fer una transmissió divertida i sobretot que la gent escolti la transmissió del Nàstic perquè intentem fer-la entretinguda, el màxim divertida possible, sense deixar d'explicar el que passa i aprenent amb el Toni, perquè us ho dic de veritat, jo cada partit que faig amb el Toni estic aprenent alguna cosa més de futbol i per mi això és molt important, que cada dia que veus un partit de futbol surtis amb l'aprenentatge de dir, mira, avui, ostres, això que ha explicat el Toni és veritat, jo ho he vist al camp quan no estava acostumat a mirar aquestes coses quan miro un partit de futbol. Molt bé, doncs seguirem aprenent durant el 2022 amb el Carles Cortés i amb el Toni Pinilla, amb les retransmissions dels partits del Nàstic i amb aquesta anàlisi setmanal. T'hem enfonsat una mica. Home, no m'heu animat precisament, però per això no sou els últims convidats al programa. Per això en tenim dos més. Qui ve ara? Ara ve l'Arnau Curto i especialment la Laura Rovira, aleshores posarem la cirereta al pastís. Carles, Toni, malgrat tot, malgrat aquest to no gaire optimista, bones festes i que vagi molt bé el 2022. Demanem disculpes a tothom, demanem moltes disculpes. Vinga, ànims, nastiquers. Gràcies, Carles, i gràcies, Toni. Ja podeu marxar de l'estudi perquè tenim el relleu amb la Laura i l'Arnau Curto, que ens acabaran de posar aquesta cirereta, aquest especial Bon Dia a Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio. I amb aquesta sintonia.
Avui volem celebrar que és Nadal i que arriba al final d'any. Ho volem celebrar, com podeu veure i escoltar, amb tots els que fan possible la programació de Ràdio Ciutat de Tarragona. Igual que començam amb el 27 de setembre presentant la nova temporada, avui acabem aquest trimestre amb tots els companys, com l'Arnau Curto. Arnau, molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. I la Laura Rovira. Laura, bon dia. Bon dia. La Laura la deixo pel final perquè és la golfa i jo crec que és el fenomen radiofònic de la temporada. O I no? Tant, i tant. Oi que sí? Per favor. Com esteu? L'altra gent de la ràdio, com veieu el fenomen golfa? Mira, només diré una cosa. Recordo un dia que estàvem aquí al matí, no?, fent la gravació del Bon Dia Tarragona i va venir l'alcalde. Quan acaba l'entrevista... Va venir el Bon Dia Tarragona, sí, en plan seriós. En plan seriós. Quan acaba la teva entrevista, super seriosa, periodística, de Pulitzer. Bé, no et passis, eh? No cal que m'ensabonis. Surt, bé, detecta la Laura... Se'n va cap al control tècnic, perquè la Laura, una de les coses que té és que és ultra polifacètica, i diu, tu ets la noia aquella de la golfa, no? Però em va dir, tu ets la golfa, tu ets, no? La golfa, així, oi? Així, directament. Que em convidaràs al teu programa? I jo em quedo, ullo. O sigui, és una mica fenomen Polònia, eh? És un fenomen brutal. Sí, fenomen Polònia de que... Ja, ara els polítics volen com sortir d'aquesta bombolla de seriositat, de... Ai, sí, els pressupostos, no? Que bé. Ara, i a tu no t'agradaria ser una mica golfo, també? A mi m'encanta ser golfo. L'Arnau és molt golfo, també. No tinc un programa, perquè... Per diversos temes, no? Però el que farà Laura Golfas és superguai. Mm-hmm. És algo super necessari a Tarragona. Algo que Tarragona no tenia i que... Té, per fi, un programa que agafi la política, la sacseixi una miqueta, sempre amb un to d'humor, i que els polítics hi juguin. Uh-huh. Que també, que també els hi va bé. No li he pagat res a l'Arnau, tot això que acaba de dir, no li ha sortit del cor. Sí. Gràcies. Escolta, Arnau, de totes maneres, tu fent... Tu, dèiem al principi de temporada, el 27 de setembre, quan presentàvem la nova temporada 2021-2022, que te centraves bàsicament en dos projectes que són una mica més seriosos que el golfes. Sí, sí, són Podcast City i Podcast Studios. Com han anat aquest primer trimestre? Si et sembla, parlo de Podcast City perquè és el que porto jo, no? Després, la Podcast Studios ho compartim, la Laura i jo. A Podcast City estic molt content perquè ara estava fent una reflexió, no? Perquè en altres temporades de Podcast City sí que hem tingut com a 25 programes fins i tot. Enguany en tenim una miqueta menys, tenim una vintena, però la qualitat de molts programes que han seguit a les tres temporades es nota molt aquesta evolució, no? Quan entres a la carrera de periodisme et diuen has de mirar les pràctiques que feies al principi de curs i al final de curs i compara-les, veuràs que has millorat. Alguns podcasts han fet una evolució de qualitat, de producció, d'àudio, de tot, bestial. I estic molt content i molt orgullós perquè, ostres, són gent que són amateurs, no són periodistes, no tenen ni idea de fer servir una taula de so, al principi no sabien ni com posar-se davant d'un micròfon i ara trobes que podrien ser programes que perfectament estarien en graella de qualsevol altre ràdio local. I és una cosa que a mi personalment, com a coordinador i com a tècnic també, i com a responsable del projecte, em té fascinat. I quants en fem ara? Una vintena. Una vintena. Són crec que uns 19, si no m'equivoco. I la novetat d'aquest any del Podcast Studios, com ha entrat? Com s'ha estrenat? Podcast Studios, m'agrada com ha canviat el Video World. Sí. En som manera, uns professionals, el Video World... Ara està fent el control l'Àlvaro, que fa una estona sí. Estava davant d'aquí del micròfon. Som polivalents. Exactament, sí. El bo d'aquesta ràdio, de Ràdio Ciutat, és que som polivalents. I la Laura Rovira ho diu perquè, clar, normalment no surt. Ella és la del control tècnic del Bon Dia Tarragona. Però sí, sí. Ara està davant del micròfon. Mi doble cara. Mi doble cara. Doncs Podcast Studios comença com, no sé si dir-li un spin-off, no, de Podcast City, veient l'èxit de Podcast City, es va arribar a la conclusió de que, ostres, les empreses poden tenir un complement en la seva comunicació gràcies al podcasting. El podcasting ara mateix, i hi ha molts estudis que ho diuen, és un dels fenòmens del moment i moltes empreses dediquen temps i esforços en fer servir el podcast com a una eina d'aquestes de comunicació, no? Nosaltres oferim un estudi professional, el que estem fent ara mateix aquest programa, amb una il·luminació perfecta, amb un video wall per poder personalitzar-lo, amb un tècnic de so, amb un coordinador, amb una edició de vídeo, amb una edició d'àudio, per poder ajudar a les empreses que vulguin venir a complementar el que dèiem, la seva comunicació. Mm-hmm. Això és la vessant més seriosa, per dir-ho d'alguna manera, que tira endavant l'Arnau i la Laura, que també participa en el Podcast Studios. Ella, en fi, s'ha convertit en un fenomen mediàtic sí, aquests últims tres mesos a través del golfes. Què tal l'experiència, Laura? Jo supercontenta, ja, és que clar, jo supercontenta perquè tampoc m'esperava aquesta rebuda, sobretot no m'esperava per part dels polítics, perquè... Mm-hmm. Tinc llista d'espera... Però tu no només convides els polítics. No. Si els polítics els tenim... A comptagotes, sí, no? Sí. Vull dir, tampoc volem tenir cada dia, cada nit, un polític.
però sí que és veritat que, ostres, i ho agraeixo molt perquè que juguin i hagin rebut el programa com una, com un espai per divertir-se i per jugar, doncs m'agrada molt i ho agraeixo molt també. T'atreviries a dir-me un moment, un fet, una anècdota del programa d'aquest trimestre? Ara que comentava l'Arnau aquesta anècdota amb Pau Ricomà, va venir, però efectivament. Però aquesta és fora de... Aquesta és fora, però és fora al final, clar, ja que m'ho va demanar així, va venir i hem acabat l'any amb ell. I, ostres, jo crec que cada entrevista ha tingut algun moment i jo em quedo sobretot amb que acabem l'entrevista i l'entrevistat em diu, ja està, sortint, i em diu, m'ho he passat molt bé, vull tornar, vull tenir una secció. Això m'ho van dir a l'Eloi Zerni i el Rafalet de Dames i Vells. El Rafalet em va dir, jo vull venir aquí i tornar i tenir una secció, perquè m'ho he passat molt bé. I quin és el secret de l'èxit? Com ho prepares? Com tu has fet venir bé perquè sigui un fenomen? Jo crec que l'objectiu, ho vaig dir aquí al principi de temporada també, el programa que vam fer especial, és riure. I jo sóc la primera que em ric de mi mateixa, que riu doncs, de la política, de l'actualitat de Tarragona, i és prendre-ho tot amb una mica d'humor i ficar-li una rialla a tot. I jo crec que també la gent, sobretot els polítics, també tenen ganes de cachondeo, eh? Mm-hmm. Perquè Pinedo i Sandra Ramos... Han jugat que flipes, eh? Home, Sandra Ramos va venir disfressada, perquè vam fer un especial Halloween i, vamos, s'ho va passar... Estan entregats i entregades a la causa. Escolteu, per anar acabant, un desig radiofònic pel 2022. Va, fora una mica dels tòpics, que vosaltres no sou gens tòpics. No, Laura, pots començar tu mentre jo em destupico una miqueta? Escolta, a qui t'agradaria entrevistar aquest 2022 al Golfes? O ja has arribat al sostre? No. No, el sostre no és Ricomà. No ho sé. La veritat és que... he de dir que he entrevistat a persones que igual m'han sorprès, com per exemple Joan Oriol, el capità del Nàstic. Jo no tinc ni idea de futbol, no segueixo el Nàstic. Bueno, gràcies al Carles, al Pinilla i als companys com Joan i Eric, doncs em vaig enterant bastant, no? Però em va sorprendre perquè no tenia una imatge d'ell, potser que se'm va trencar per complet, perquè això, perquè va venir a jugar, s'ho va passar bé. Així que crec que qualsevol persona que vulgui venir a passar-s'ho bé, crec que podem descobrir una altra cara. Arrau. Que tothom que... No m'ho he escrit, ho prometo. Que tothom que vulgui tenir, o que tingui una idea, que tingui una afició, que tingui ganes de dir la seva, que tingui ganes d'expressar el que ell vulgui i que vulgui fer-ho a través d'un mitjà com és el podcasting, vingui aquí a Radio Ciutat, en qualsevol dels projectes que tenim, Podcast City, Podcast Studios, i tindrà un micròfon, un tècnic i predisposició total de la casa perquè ens expliqui la seva. Ricard, un desig radiofònic i també fora que acabem amb fora el teu fora desig. De radiofònic, que ens ho prenguem tot amb una miqueta més d'humor. Uh-huh. Que ens riem una miqueta més, que segur que tot se'ns és una miqueta més fàcil i tot ho veurem millor. Una mica més d'humor. Molt bé. Doncs avui hem pretès riure una mica en aquest últim programa del trimestre i de l'any 2021 del Bon Dia Tarragona. Aquest especial Bon Dia Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio amb la Laura, amb la Rau i amb tots els companys d'informatius, d'esports i de programes que han passat, que han desfilat per aquest estudi. En aquest matí de divendres, vigília de Nadal, amb moltes ganes de celebrar aquestes festes i de desitjar-vos un feliç 2022. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies, bon any radiofònic. Ricard. Bon any radiofònic. Bon any. Bones festes. I com us dèiem, bones festes a tots vosaltres i ens retrobem amb el format del Bon Dia a Tarragona el proper mes de gener. Feliç 2022.